Bon Sant Jordi! Estem a Barcelona, estem al Passeig de Gràcia i anem a veure què s'hi cou. A Sant Jordi vam matar el drac. Per Sant Jordi, llibre rosa i mani. Estem veient que hi ha molta gent a Barcelona. Està tothom aquí, tothom. No? Quedem aquesta? Tinc veu ja estic afònic. Bon Sant Jordi! Bon Sant Jordi! Bon Sant Jordi! Bon Sant Jordi!